institucions i des de la política. Per primera vegada a la història de la democràcia, el nacionalisme català i espanyol s'han unit per formar el govern de la Generalitat. Junts per Catalunya i Ciutadans han deixat de banda les seves diferències respecte al procés per formar un govern basat en l'economia liberal mitjançant l'impuls de l'empresariat. Judit Bonet, de Junts per Catalunya, ha estat investida presidenta de la Generalitat amb 68 vots a favor, tant de Junts per Catalunya com de Ciutadans. Ella mateixa, en roda de premsa, ha estat capaç de respondre als mitjans de comunicació a gairebé totes les preguntes, tot i que en algun moment ha perdut el fil conductor. Nosaltres, per intentar reduir i, si pot ser, eliminar la bretxa salarial, nosaltres volem implementar ja directament unes mesures que ja ens explicaran els consellers per exemple, nosaltres volem que tots els metges cobrin per igual. Doncs anar, reunir hospital per hospital o convocar un acord. Sí. En la roda de premsa posterior, els diferents partits han tingut l'oportunitat d'explicar la seva posició davant l'acord de les caramelles. Junts per Catalunya ha explicat la necessitat de prioritzar per sobre de tot l'economia catalana. Així mateix, els exconvergents han adoptat en gran part l'argumentari de Ciutadans fins al punt d'afirmar que el lloc per parlar dels presos polítics no és el Parlament, sinó els tribunals. Els presos polítics, si bé en la part nacional tenen certes discrepàncies, també diré que estan contents, perquè podem arribar a tenir una estabilitat política. Bé, jo ara mateix també t'he de dir que el Parlament no és el lloc per fer aquestes declaracions. I per tractar temes de judicis potser seria millor fer-ho en un tribunal. En aquesta mateixa roda de premsa, els mitjans de comunicació han tingut l'oportunitat també de parlar amb el soci de govern de Junts per Catalunya, Ciutadans. Creiem que el castellà és la llengua més important a dins de l'estat espanyol, és la principal, bàsicament, i per tant volem un reforç d'aquesta llengua. No obstant, estem a Catalunya i creiem que la llengua principal ha de ser el català i per tant tots els alumnes han d'estar igual formats en català com en castellà. Fins aquí l'actualitat del Parlament Universitari. Podeu seguir informats al canal d'Esponi TV i a les nostres xarxes socials.